Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. El Real Mallorca, després de gaudir d'una jornada de descans, tornarà en els entrenaments per preparar el que serà un dels partits interessants d'aquest campionat de Lliga de la segona divisió B. Sempre han dit que el Mallorca està per damunt dels altres equips i tindrem una pedra important per comprovar si el Real Mallorca es troba realment per damunt dels altres equips. El Villarreal B és un equip jove que juga molt bé al futbol, que per cert, ets mallorquinista del Mau, es troba dins les seves files, tornarà idò a la illa, i que es troba quart, millor dit, es troba segon a la classificació a 4 punts de l'equip mallorquinista. Insistim, idò, tranquil·litat, normalitat, podrà comptar el míster mallorquinista Vicente Moreno a la totalitat de la seva plantilla i veurem el que passarà diumenge a les 12 del migdia, que jo crec que avui per avui és el partit més important que ha de disputar el Real Mallorca en aquest inici del campionat de Lliga. I ahir van tenir com a protagonista a un jugador del Real Mallorca a la nostra edició de Fora de Joc. Xisco Campos és el capità de l'equip mallorquinista, 35 anys, ha jugat amb molts d'equips del nostre país. Va tornar en el Real Mallorca després de quan se'n va anar, que jugava amb l'equip Mallorca B, a pesar que va debutar a la primera divisió 2 partits amb Héctor Raúl Cooper i un partit de Copa del Rei amb en Tomeu Llompart. Xisco Campos ahir a l'edició de Fora de Joc comentava que estava molt il·lusionat, tenia moltíssimes de ganes de tornar a la nostra illa. Has fet de venir aquí, que sí, jo crec que era una oportunitat única. De ser realistes, els futbolistes tenim un recorregut. Jo en el moment que m'arriba deixar-ho passar, no m'hagués tornat a passar aquesta oportunitat. I evidentment, si damunt vens a l'equip de la teva terra i que tu des de petit has estat del Mallorca, doncs realment la motivació meva se multiplica. Jo estic, vamos, visquent en el dia a dia, jo m'aixec i me'n vaig a Son Vividor a entrenar i per allò és una satisfacció total. Satisfacció total jugar amb l'equip mallorquinista. I clar, en aquesta edició de Fora de Joc d'ahir parlàvem que el Real Mallorca era superior als altres equips, però ell va dir, senyors, tranquil·litat, queda molta lliga per davant. Jo he viscut moltes experiències i hem de ser un equip humilde. Jo crec que l'equip té ambició, té moltes ganes de treballar en el dia a dia, això sabeu, i tu no pots anar a una farmàcia i comprar ambició, això se té o no se té, i nosaltres crec que en el dia a dia ho tenim, mos deixant la pell cada dia en els entrenos i mos està donant resultat i hem de seguir amb aquesta línia. Per tant, no te pots despistar, no pots estar còmode en cap moment, i jo crec que és una obvietat que el Mallorca té bons jugadors, però al final has de fer moltes coses. I després vam parlar de quins seran els equips que ell creu que estaran lluitant de cara al play-off per intentar retornar a la segona divisió A del futbol espanyol. Aquests són els equips que ell creu que se ficaran dins el play-off. Mirar una primera volta i pensar que si nosaltres estarem o si altres equips estaran, crec que encara és molt prest, crec que encara queda moltíssim. L'any passat mateix, per exemple, Marbella va començar que no perdia un partit i al final ni se va ficar a play-off. A vegades les dinàmiques canvien i per això deia el d'aquesta categoria és complicada i crec que el nostre grup, sincerament, és fort i aquest any encara és més fort pels equipos que estan. I no m'atreviria a fer una quiniela de quins equipos estaran, perquè ja t'he dit que és una categoria molt complicada. Sincerament, hi ha més de 10 equips que volen estar entre els 4 primers i n'hi ha que potser no ho diuen obertament, però evidentment van de tapats. Però sempre en aquest grup, històricament, sempre hi ha equips que a priori no estan per ficar-se i se fiquen. Bueno, doncs no se vol banyar Xisco Campos. Deixem el Real Mallorca, la situació boníssima de l'equip mallorquinista, líders, i moren a l'Atlètic Baleares. S'està allunyant de la zona del play-off, que és el seu objectiu. Crisi en el Baleares, situació delicada. Què passa en el Baleares? Aquest és el resum que fem nosaltres. L'Atlètic Baleares ha començat de forma molt poc convincent aquesta temporada. 4 punts de 15 s'ha molt ferit.
són números preocupants, el que demostra que existeix un problema greu com a local. El conjunt de la Mandadera Morena només ha marcat dos gols en els 450 minuts disputats al seu estadi. El partit de diumenge passat davant del Badalona no va deixar de ser una confirmació del moment delicat. No guanya un partit des del passat 10 de setembre davant de València a Mestalla. A més, no hi ha una idea clara de lloc, ni tampoc un sistema definit. Durant les primeres 9 jornades hi ha hagut 9 alineacions diferents. Les variants han estat constants sense trobar un 11. La classificació tampoc enganya. A 5 punts del play-off d'ascens, que marca el Lleida, i a tan sols 3 de la zona de l'ascens. Ara arriba el moment de la reacció. Aquest diumenge visita el COE, el Deportivo Aragón, equip que encara no sap el que guanyar aquesta temporada. Després rebrà la visita del Peralada i tocarà visitar el dia de Tots Sants al camp de la Penya Esportiva. Tres compromisos que decidiran el futur de l'equip i també del Mando de la Morena. Nacho Heras, jugador de l'Atlètic Baleares, té molt clar que aquest equip, el seu equip, el Baleares, ha de guanyar com sigui diumenge dins el camp de l'Aragó. Bueno, es verdad que se nos está atragantando, pero no hay que buscar tampoco ahora excusas ni intentar buscar nada afuera, sino que hay que mirar para adentro e intentar ir a ganar el siguiente partido, y porque por mucho que hablemos de que no estamos ganando en casa no vamos a conseguir nada, y lo que hay que hacer es mirar hacia adelante. Sí, llevan muy pocas jornadas, está claro que ahora enganchamos una racha de 2-3 partidos ganados y nadie se acuerda de lo que pasó hace un mes, así que nada, a buscar esa racha, a intentar conseguir esos partidos ganados y empezar este fin de semana contra el Deportivo Aragón. I del futbol gros, entre cometes, m'anam en el futsal, en el Palma Futsal, en el futbol sala. Atenció, perquè en el Palma Futsal hi ha tocat un rival difícil a l'eliminatòria de la Copa del Rei, és el Barça. Recordaran vostres que l'únic partit que ha perdut el Palma Futsal va ser dins la pista del Barça. Anem a veure com està aquest tema de la Copa del Rei del Palma Futsal. Un cop més, el sorteig de la Copa del Rei ha estat capritxós pel Palma Futsal. L'encreuament serà a partit únic a Sant Moix el 24 d'octubre a partir de les 8:30. El conjunt mallorquí s'haurà de mesurar el Futbol Club Barcelona a la eliminatòria de 8è de final de la competició. La temporada passada, el Palma va caure en 8è de final davant del Pozo de Múrcia i fa 2 temporades va eliminar el Barcelona i Movistar per arribar a la gran final. El Palma Futsal arriba a aquesta eliminatòria després de superar a la primera el Betis. Les entrades, un total de 1.300, s'han posat avui a la venda a través de la plataforma online, una setmana abans de la disputa del partit. També es podran adquirir de dimecres a dimarts, etcètera, dissabte i diumenge, a l'estaquilla del Palau Municipal d'Esport de Sant Moix. I parlant de Bambadillo, el tècnic del Palma Futsal comenta el rival, comenta el Barça. Recordin vostres, com he dit abans, que en el partit de Lliga a Camp Barça van perdre per 6-3. Va estar muy complicada, ¿no? Ya que el Barça pues es un claro favorito a ganar todos los títulos esta temporada. Pero bueno, en contrapartida, pues que juguemos en nuestra casa, creo que vamos a poder vivir pues un ambiente bonito y un gran espectáculo, y a ver si somos capaces de ponerle las cosas difíciles para que nuestra afición pues vea un buen partido y que lo disfruten, ¿no? Sabemos que va a ser muy complicado, muy difícil ante un gran rival como es el Barça, con la plantilla que tiene, la calidad que tienen todos sus hombres, y que es un equipo que pues, ha llamado a ser aspirante a todos los títulos. Bueno, i anem ara, deixam el Palma Futsal, les declaracions de Vadillo, i anem a Son Cervera, perquè es va disputar el Infernal Running, una prova difícil i complicada. Espai patrocinat per Divauto Plus. ...650 foren els inscrits per participar a la cursa Infernal Running que aquest diumenge es va celebrar a Son Cervera. Una cursa on va destacar la molta participació de grups, però sobretot la molta participació femenina. Participar aquí es gente en equipo, la gente viene a pasárselo bien. Lo importante de esto es llegar a meta y disfrutar. Mucha participación femenina, el 42% de chicas, que es una pasada porque normalmente los deportes estos de running llama menos. Y esta carrera seguimos sumando ahí la participación femenina, o sea que muy contentos también con esto. Somos un grupo de gimnasio de Cocoro en Porreras y venimos a correr la Infernal. Vestidos de tortugas, porque vamos a nuestro ritmo, pero con arte. El recorregut del circuit transcorria majoritàriament per Pinar i a molt de temps s'havien previst proves que els corredors amb enginy havien de superar.
El més ràpid de la cursa es va adelantar en 5 minuts el temps previst per l'organització. Pues muy bien, ha ido todo el tiempo en primera y la chica se ha quedado atascado, entonces me he encontrado todos los obstáculos casi estaban libres, entonces he aprovechado al máximo. Yo estaba súper bien recorrido y todo. Está muy bonito el circuito, un poquito duro, la verdad, porque estas carreras son así de duras y respecto a los obstáculos están perfectos. Algunos costaban un poquito más que otros, pero la verdad que ha estado todo muy bien. Ya he corregut amb un compañero de gimnàs i entre tots dos m'haurem ajudat, l'hem feta i res, hem fet poble, hem rigut, hem corregut, m'haurem banyat i en definitiva pues, hem passat el diumenge i ara per aquí pues, feim bulla amb tota la gent. L'èxit obtingut ja fa pensar en repetir la prova l'any que ve. No necesitas que nadie lleve las riendas por ti. Cuando tienes éxito, sabes lo que necesitas. Descubre el Megane Serie Limitada Tech Road desde 13.950 euros. Comprar un coche al volver del verano no es fácil, por eso te damos Easy Ideas. Cómprate un Renault ahora y no empieces a pagar hasta enero. I això és tot pel que fa referència a la informació esportiva. Recorden que més informació esportiva en el nostre diari digital Mallorca Esports. Adéu-siau i bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.